estrelles que pugen per camins d'aire, fita de llum que veu al virs dels cims de l'ànim, porta entre serres on el sol entra quan Santa Llúcia li dóna pas. Fonts de l'Aitana, dolls permanents de clar discórrer, raig cristal·lí que escampa rec per baix de set i solcs de fruit, plans on viu vida que es fa amb treball de brots eterns. Foc de la llar, que atia flames del buit d'un poble. Porta amb porta s'encén la veu que diu bon dia i ix al carrer per ser amb tots brasa que apaga el fred silenci. Cau de rondalles, velles paraules per naus xiquets, velles històries on el tiporra i arrencapins són el dimoni que tots portem i a la fi guanyen si hi ha un valor. Pedres de cases que alcen carrers on viu el temps, plaça de l'Arbre, el Portalet, Jardí de Santos i el Llevador, 4 cantons que obrin els límits per anar lluny, Penya de l'Àguila, Fonts de l'Aitana, Foc de la llar, Cau de rondalles, Pedres del temps, on l'aire parla de porta en porta, velles paraules del clar discórrer d'un fruit, en Àguila. Alguns fragments, les paraules d'Enric Valor. Este va ser la segona edició que es va fer, l'edició de Gorg, la primera va ser en Edicions La Torre i es va recollir en 2 volums l'obra completa perquè el que moltes voltes coneixem són les adaptacions, per exemple, no el que és l'autèntica versió d'Enric Valor, i en elles és on es coneix l'autèntic, com descriu els paisatges, es paren els detalls, a voltes en les adaptacions van més als fets. Diu, a l'intrincat muntanyà meridional persistia no fa massa temps l'hàbit universal i local a l'hora de contar contes fabuloses o rondalles. Igual s'esdevenia i s'esdevé per altres indrets del País Valencià, on per les seues condicions propícies es mantenen les que podríem anomenar reserves de tradició folclòrica. Avui, en més o menys avançat procés de desaparició. Aquest hàbit s'ha aguantat més o menys recolzant-se precisament en l'existència d'una rica literatura popular transmesa per tradició oral i es donava més en les esmentades contrades per ser exclusivament un món agrícola, llenyataire i ramader, amb unes pràctiques de vida i treball familiars, estables i fortament arrelades en l'ànima popular. És a dir, un ambient propici per a la preservació del folklore. Cal afegir-hi la permanència d'una llengua relativament incontaminada i autènticament viva, operant i creadora, i el fet d'un clima divers, crus i duradors que promovia durant mesos una vida d'íntima unió familiar. Les velades s'animaven amb converses i contaralles. Algunes vegades eren estampes de cacera, records de les carlinades o ferestes relats de lladres i roders. Però si hi havia infants, on preferia esplaiar-se amb contes tradicionals. Els contaires, homes o dones, trobaven llavors un especial plaer a expressar, juntament amb la narració fabulosa, aquells trets peculiars de les maneres, les dites, els costums i fins i tot de les esperances del poble de què formaven part. Per haver nascut i haver-me criat en aquelles terres altes, és clar que he conegut força aquestes típiques i acostumades escenes. Els canvis que du la vida, aspiracions o necessitats personals i familiars, vicissituds econòmiques d'aquelles contrades feren que molts cercàssim uns altres horitzons i el canvi de la quieta i silenciosa terra pairal per la dinàmica i sorollosa ciutat. No feu sinó afirmar en mi el record, l'estima i l'enyorament d'aquelles contalles. Què m'ha fet per sentir-me així? Si són caramel, perquè veu que em confon i aclareix el cel, lleva la son com són. Somriures de pastís. Voldria saber què tens als ulls, què m'han fet per sentir-me així, que m'obliga a mirar i estimar allò que mires tu i acariciar el mar i tocar el cel amb els dits. Escriuria una
voldria saber, dona, si sí que eres per mi, què m'has fet per sentir-me així. Saber si és la pell del cabell que se m'eriça en el meu pes. Aquella nit d'hivern em va obrir el camí al cel. Si poguera dir-te allò que em fa sentir, Escriuria una cançó t'escriuria una cançó que parles de tu i de mi. que parles de tu i de mi per cantar-la al teu balcó. No hi ha prou notes per a dir tot el que diga amb un sospir. Necessitaria 20 violins. I cantaria tota la nit fins a escoltar-te dir que sí. Llavors, Si poguera dir-te allò que em fa sentir, escriuria una cançó que parles de tu i de mi. No hi ha prou notes per a dir tot el que et diga amb un sospir. I cantaria tota la nit fins a escoltar-te dir que sí. Llavors em deixaria esperar. Eixes que són de cacera, lògicament anem a pensar que són més antigues perquè són del paleolític, cacera i recol·lecció. Curiosament, quan hi ha superposicions, com és el cas d'este abric d'ací, quines estarien més al fons? O quines serien les primeres que s'han pintat? Les llevantines, que són del paleolític. I les macroesquemàtiques aquestes que vos he dit que són del neolític estarien damunt de tot. Sempre passa al revés. Ostres, això és el món al revés, no? Com és possible que les neolítiques, les que són d'agricultura i ramaderia, estiguen baix de tot? Sempre passa. Si aneu a la Sarga, allí sí que estan els tres estils representats, i les més recents en el temps, que podrien ser eixes neolítiques, sempre estan baix de tot. Com és possible això? Aneu a fer un esforç d'imaginació. Imagineu que som una tribu. Les tribus serien, a lo millor, menys gent, perquè clar, han de viure de recursos de la natura. Som una tribu paleolítica. Ens dediquem a caçar i a recol·lectar aliment. I així tenim, avui li ha tocat a Marc. Marc és un excel·lent caçador, Francesc coneix molt bé els bolets i ella mateixa els productes que dona el bosc, les fruites, les arrels. I si anem a caçar i matem un cérvol i una cabra montesa i tenim menjar per la tribu, potser durant 2 o 3 setmanes. O sigui que tindríem molt de temps lliure si la natura és suficientment fèrtil i ens dona. En això arriba una gent de fora que desembarca en aquestes costes i arriba a la Cova de l'Or, que és on tenim la ceràmica probablement més antiga de tota la península, una ceràmica magnífica, que dius, ostres, la ceràmica més antiga i és bona, i les de darrere són més roïns. Com és possible això? Pues perquè eixa l'ha fet gent que sap, que són els que el duen de fora, i nosaltres quan ens posem a fer mos ixen xurros, ja s'ensenyareu. I aquesta gent que ve de fora mos diu, nosaltres tenim una altra forma de vida magnífica, i això, diu, doncs mira, es produïm nosaltres l'aliment. Diu, xe, això sembla interessant, com ho feu? Diu, doncs mira, tots els matins m'ha d'alçar, ha d'anar ahir al camp, he d'anar a eixar, he de començar a cavar, tots els dies, diu, sí, tots els dies, fa sol, fa calor, he de regar, he de dur l'àuia, després he de collir, ho he de secar. Diu, i els animals? Diu, sí, doncs mira, tenim nosaltres, som estos que també duem, que si no n'hi ha ni cabres ni ovelles de ramaderia. Diu, i tots els dies les hem de pasturar, les hem de cuidar, les hem d'esquilar, les hem de... Tots els dies també? Diu, tots els dies. Què faria aquesta gent? Es passa al neolític o es queda... Mentre tinguin suficients recursos, lògicament, van a quedar-se en el sistema de vida antic. Això ho veiem en les pintures. Aquesta gent que ve de fora, el que du també és la pintura. I són els primers que pinten. Què pinten? L'agricultura, la ramaderia, la fertilitat. Els que n'hi ha així veuen que estos han pintat, diu, pues si estos han pintat, nosaltres també. I el que no sabem és si pinten immediatament o 500 o 1.000 anys després. Però aquestes pintures de cacera que estan damunt de les neolítiques sembla que són el testimoni d'esta gent que continua vivint d'aquella manera i dibuixa també la seva forma de viure. Per tant, podem pensar que és això. I a poc van canviant-se al neolític quan hi ha un canvi climàtic també potent, que la natura ja no té suficient, i és quan es
passen a cultivar la terra. Per tant, així no tenim les macroesquemàtiques, però sí que tenim les llevantines i les esquemàtiques. Les esquemàtiques sembla que són les més recents i anirien d'aquest final del neolític a ja l'edat dels metalls. En els que estan les sobreposicions de les tres sí que veiem aquest procés clarament. Per tant, si algun dia pugeu a dalt, podeu veure aquestes sobreposicions. Una pregunta. Fins a escoltar-te dir que